Margaret Mitchell fou una escriptora, redactora i periodista americana, la qual només va escriure una obra, però va ser i és una de les obres més importants de la literatura nord-americana, Lo que el viento se llevó. La mare d'ella va ser una coneguda feminista en Atlanta i es va preocupar perquè la seva filla tinguera una bona educació. El seu primer home va morir a la Primera Guerra Mundial i sa mare també va morir pràcticament al mateix temps, fet que la va posar en una situació complicada. A més, el seu nou matrimoni fou molt turmentós i assoliria el divorci en 1924. Va tindre un accident que li va causar una sèrie de lesions i durant aquesta recuperació va escriure la seva obra magna, la qual tardaria 10 anys en publicar. Era un retrat romàntic de la vida en el sud dels Estats Units durant la Guerra de Secessió. Segons els experts, el caràcter de la protagonista de la novel·la, Scarlett O'Hara, era molt paregut al de Margaret, poguent ser una obra autobiogràfica parcialment. El llibre va tindre una acollida extraordinària i va rebre el Premi Pulitzer i no tardaria gent en portar-se a la gran pantalla, protagonitzada per Clark Gable i Vivien Leigh. Va tindre una tasca filantròpica durant la Segona Guerra Mundial, ajudant inclús a reconstruir un xicotet poble de França. Al 1949, mentre creuava un carrer amb el seu home, un conductor ebri la va atropellar causant-li la mort, 5 dies després a l'hospital, a l'edat de 48 anys, en un escenari de vida molt prometedor. Per què va ser una dona molt important en la història? De vegades no cal escriure nombroses obres per a obtindre reconeixement. Aquest és el cas de Margaret Mitchell, la qual, només en una obra colossal, va conquerir l'escena literària nord-americana. La pel·lícula és molt recordada, fins i tot a dia d'avui, com un clàssic del cine, però gran part d'aquest mèrit és de l'autora de la història.